nascuts al monestir. Ara l'estem pujant. Quines vistes! Ara gravarem, pugem unes escales impressionants. Estem descansant una mica perquè la pujada és molt forta, aunque ya estem a punt d'acabar la pujada. Si te ha gustado el vídeo, dale like y suscríbete al canal. Y si no te ha gustado, compártelo con tus amigos.